Amb aquesta abraçada demanem respecte per Àfrica, és a dir, que els acords comercials siguin justos i que no hi hagi un aprofitament immoral dels seus recursos. Mentre que cada any donem 30.000 milions de dòlars en ajuda a l'Àfrica, també cada any els agafem 192.000 milions, dels quals van a parar als països occidentals i provenen de la pesca il·legal, l'impagament de taxes fiscals per part de les multinacionals i els efectes negatius del canvi climàtic. Respectem Àfrica. El nostre serà un abraç de ràbia per a dir als nostres dirigents ja està bé d'aprofitar-se dels recursos naturals d'Àfrica. Àfrica és el continent més ric de la Terra. Per què tot o quasi tot del que diguem d'Àfrica és sempre negatiu? Àfrica està plena de somriures, de desitjos, de germanor. Volem una imatge positiva d'Àfrica. Per això, volem transmetre que Àfrica és alegre, un continent carregat d'històries d'èxit i d'una hospitalitat infinita. Imatges que no es corresponen en la realitat. Àfrica està cansada d'imatges com aquesta. Àfrica vol ser protagonista del seu futur, sense caritat, amb dignitat, amb equitat. La nostra abraçada demana un canvi estructural d'Àfrica. Que els seus recursos repercutisquen en la seva gent i no servisquen per enriquir més encara a Amèrica i Europa. El negoci més suculent en Àfrica és justament la caritat. Ja hi ha prou, això ha de canviar. Malauradament, el major negoci que hi ha avui a l'Àfrica és la caritat. Necessitem ser educats en la ciutadania global. Generar una cultura de la solidaritat dels drets humans. Ens abracem per donar relacions honestes a Àfrica. No podem donar-los per un costat i llevar-los per un altre. Cal construir ponts, establir lligams, integren realment Àfrica. S'aprofiten de sistemes de govern dèbils. La pobresa amenaça, on viuen els dolguts d'esperança, perquè és la terra que pateix els luxes dels demés. Que tristesa em dóna la llegenda dels nens morts de fam. Quan és real, jo he vist tu mateix en viatges de goig a l'Àfrica.